Molt bé, moltes gràcies als companys de Solidaritat per haver-me convidat i donar-me la confiança per fer aquesta xerrada. Per mi és un plaer i una satisfacció compartir més amb persones tan reconegudes i estimades per mi com l'Elisenda, l'Ignasi i l'Uriel. A mi m'ha tocat el paper desagradable de parlar d'impostos, que això és una cosa que no ens agrada a ningú i menys en aquestes dates. Com va dir el Benjamin Franklin, hi ha dues coses segures en aquest món. Una és que ens morirem i l'altra és que hem de pagar impostos. De la primera, si fem cas del punt 7, no està molt clar. No està demostrat que hagi de passar, però dels impostos us asseguro que sí. I més si som catalans, que jo crec que hi ha una inquina especial en què l'administració de l'Estat ens revisi, ens comprovi, ens inspeccioni, etc. Si ara jo us preguntés a tots vosaltres qui ha tingut alguna vegada algun incident amb l'Agència Tributària de l'Estat, li han requerit, li han fet una sanció, li han fet una inspecció, etc. Estic segur, no us faré no us posaré en aquest compromís que aixequeu la mà, però estic convençut que en veuríem moltes mans aquí, més que segurament si ho féssim aquesta pregunta, no ho sé, a Extremadura, per exemple. Jo crec que hi haurien moltes mans. Us haig de dir, si em permeteu un apunt històric, que jo crec, no soc historiador, soc economista, però un apunt històric crec que és interessant tenir-lo. A l'edat mitjana els que no pagaven impostos els esquarteraven directament i aleshores mostraven els seus membres en llocs públics perquè la gent veiés i serveix d'exemple per altres que tinguessin la tentació de no pagar al monarca. Avui en dia ja sabeu que això, aquest costum malauradament s'ha perdut i aleshores el que s'ha de fer és la pena del telediari i que surti la gent i fer-li la foto i mira aquest no ha pagat impostos, digui rato, es digui com vulgui. Aquesta referència a l'edat mitjana la volia fer perquè lliga molt amb el que és Catalunya, el que és la Generalitat i el que és les funcions que estem fent actualment en relació al pagament d'impostos. La Generalitat, el seu origen, el té amb una idea molt maca i molt lloable, que és la idea del pacte, que és el que ens caracteritza una mica, el que ha caracteritzat les institucions tradicionalment catalanes. Pacte que volia dir que el rei, el que manava, no podia aprovar lleis, constitucions, que li dèiem, sense el vistiplau de les Corts, on estaven representats els diferents estaments. I una d'aquestes coses que s'havia d'aprovar en Corts era precisament els impostos, el que se l'havia de pagar al rei per les seves despeses i que recaptava entre la població. Aquest era el sistema que hi havia al segle XIII i a partir d'aquí, com que recaptar impostos no hi havia informàtica, no era com avui en dia, costava una miqueta més, doncs s'allargava el procés aquest de recaptar aquests diners i va haver de fer una delegació de les Corts que es deia la Diputació del General. I amb el temps es va complicant una miqueta el tema perquè no sempre recaptaven tots els impostos, s'havia de recórrer el deute i les finances es van complicar, de manera que aquesta institució delegada de les Corts, que era la Diputació del General, es va establir com a perpètua. I això va ser cap al 1300 i pico, 1340 i pico, i es va establir físicament al carrer Sant Honorat a Barcelona, que us sona perquè és on està actualment la Generalitat. Vull dir que la Generalitat té aquesta tossudesa de romandre en el mateix lloc des de fa bastants segles i des d'allà de moment no s'ha mogut, però no descartem que es venguin l'edifici als russos o als xinos per fer un macrocasino i aleshores l'enviïn a la zona franca com estan fent amb l'agència tributària. Si voleu en parlem del tema perquè té molta tela. Així és com funcionava la Generalitat i aquest és l'origen de la Generalitat, no ho oblidem. Va néixer al segle XIII per recaptar els impostos dels catalans. Va donar lloc a, el cobrament d'impostos sempre tradicionalment a conflictes, la Guerra dels Segadors tenen un origen també des d'aquest punt de vista. Actualment les funcions que fa l'Agència Tributària de Catalunya, que fa la Hisenda catalana, posant-nos en l'actualitat, doncs és les funcions que es diu a la normativa, les funcions d'aplicació de tributs, la potestat sancionadora i la revisió dels actes en via administrativa. Fonamentalment són aquests. Quan parlem d'aplicació de tributs parlem de gestió, inspecció i recaptació. Aquesta és la teoria. Com està muntada actualment aquestes funcions
a Catalunya, no dic de la Generalitat, a Catalunya. Hi ha 3 tipus d'administracions o 3 nivells d'administracions que tenen funcions tributàries. En primer lloc està l'administració de l'Estat, com tots sabeu, l'Agència Estatal d'Administració Tributària famosa, que ens fa la vida impossible tot el que pot. Hi ha els tribunals econòmics administratius regionals, en aquest cas de Catalunya, que revisa els actes que fa, que volem impugnar un acte que ha fet l'administració tributària, doncs anem a aquest tribunal. I després hi ha la tresoreria de la Seguretat Social, que recapta les quotes de la Seguretat Social, que també són recursos de tipus fiscal. D'altra banda tenim les diputacions, les 4 diputacions, que també fan funcions tributàries, ho fan a través de 53 oficines que tenen distribuïdes per tot el territori i gestionen fonamentalment per delegació tributs dels ajuntaments petits que lògicament no faran tota una estructura per recaptar l'IBI en un poble de 1.000 habitants, ho deleguen a les diputacions. Quasi tots ho tenen, no tots, l'Ajuntament de Barcelona, Castelldefels, els ajuntaments més grans ho fan pels seus propis mitjans, i aquest seria, diguem-ne, una altra via de gestió. I finalment tenim la Generalitat de Catalunya, que actua a través de, diguem-ne, 2 tipus d'organismes. Un és l'Agència Tributària de Catalunya, que té 4 oficines, a Barcelona, Tarragona, Lleida i Girona ciutat, i després té unes oficines delegades a través dels registradors de la propietat, ja us explicaré, que també en 50 i pic oficines per tot el territori, per delegació de la Generalitat, fa les funcions que li corresponen per tot el territori. Aquesta és com està muntat, tota la Hisenda a Catalunya, que no necessàriament de Catalunya, sinó a Catalunya, té aquest esquema. Amb quins mitjans compta? A l'Estat, resumint-ho, l'Estat compta amb una mica més de 3.000 treballadors, la Generalitat compta amb uns 350 treballadors a l'agència tributària, perquè veieu la proporció, més uns altres 350 aproximadament que treballen per registradors de la propietat, i l'administració local que compta amb un miler aproximadament de treballadors. En total, prop de 5.000 treballadors que es dediquen a funcions tributàries. Dius, molt, és poc? No ho sé. Si mirem altres paràmetres a Europa, veiem que a Catalunya hi ha un funcionari per a cada 1.600 habitants que es dedica a funcions tributàries i a Europa hi ha un funcionari per a cada 620 habitants. De manera que estem infradotats, tenint en compte funcionaris de les diferents administracions que actuen a Catalunya, estem infradotats. Això potser també explicaria el cert nivell de frau que tenim. Per tant, hauríem de créixer en un nou estat, teòricament hauríem de créixer una mica més o fer les coses potser d'una altra manera. Aquest seria un altre debat. Pel que fa a recursos que gestiona, els pressupostos que gestiona cada administració, a l'Estat gestiona uns 110 milions d'euros aproximadament, en xifres actuals. La Generalitat de Catalunya té pressupostat 35 milions d'euros per l'agència tributària i les diputacions tenen més de 60 milions d'euros de pressupost. En total, aproximadament uns 200 milions d'euros que es dediquen a la gestió. Això és com està en números, diguem-ne, l'administració tributària a Catalunya. Com us deia, a Catalunya la Generalitat ho té organitzat amb 2 tipus d'oficines, diguem-ne, com gestionen els seus impostos. Un, els seus propis mitjans, que són aquestes 4 oficines que us deia, de l'Agència Tributària de Catalunya, en procés de desballestament, us ho dic en primera persona perquè ho estic vivint, i després hi ha les oficines on té subcontractada la Generalitat dels registradors de la propietat. A veure, molts us dirà, però què m'està explicant aquest tio d'un registradors de la propietat que fan funcions tributàries de la Generalitat? A veure, la Generalitat no arriba a tot el territori, o no té la voluntat d'arribar a tot el territori de Catalunya, i com que no té oficines repartides per tot Catalunya, doncs tradicionalment s'ha delegat aquestes funcions tributàries amb un cos de funcionaris als funcionaris de l'Estat, que són els registradors de la propietat, com el senyor Mariano Rajoy, que és registrador de la propietat, que aquests es dediquen a inscriure els immobles. Com que els tributs que normalment ha tingut delegada la Generalitat per part de l'Estat són tributs lligats al món immobiliari, com successions, com transmissions patrimonials, doncs semblava que aquest home, ja que controla el registre, que també s'asseguri que han pagat els impostos i tant per tant li deixem la competència. I direu, home, que patriotes aquests homes que fan això. No ho fan per patriotisme, no, ho fan per diners. Es costen uns 45 milions d'euros cada any
aquesta competència delegada. Aquests senyors, a més, van a comissió, s'emporten un 25% de cada comprovació que fan. Per tant, el que es dediquen és a escurar al màxim a tots els contribuents que presenten. Que no presenten, no es dediquen a buscar els altres, no? És matxacar el que... Aquest és el mal del sistema tributari espanyol, que deixa fora del sistema gent i el que està dintre el matxaca. Doncs és aquest el sistema que té muntada la Generalitat. I dius, i per què ho té així? Perquè l'obliga l'Estat? No ho té així perquè vol. Sí que moltes comunitats autònomes ho tenen d'aquesta manera, perquè tradicionalment ho han rebut així de l'Estat, però la Generalitat estableix un conveni amb els registradors de la propietat perquè facin aquesta competència. Podria fer-ho la Generalitat? Podria. No ho fa. No ho fa perquè no vol. I, home, és que potser té el conveni i ara no el podran treure perquè, clar, això seria gravós per la Generalitat i està obligada per molts anys. No. Mira, el dia 11 de març, si no va denunciar la Generalitat el conveni, està prorrogat per 2 anys més, perquè havia de denunciar-lo 9 mesos abans de la seva finalització, que finalitzava el desembre. Per tant, ha tingut aquesta voluntat, pot parlar a Convergència d'estructures d'estat, però la realitat és que aquesta la negligeix absolutament. Perquè ho entengueu, imagineu en temes de seguretat, tema important, no?, la seguretat d'un país, la policia. Doncs imagineu que la Generalitat digués ara, saps què, les Mossos d'Esquadra els tindrem només a Barcelona ciutat. A la resta del territori farem un conveni amb la Guàrdia Civil i que sigui la Guàrdia Civil la que ens faci la feina a canvi de, per cada detingut li pagarem 10 euros, i així anirem fent. Doncs aquest és el sistema en l'àmbit tributari perquè ho entengueu. I està fet de forma expressa i conscient per part de la Generalitat, cosa que a mi em desespera i molt. Aquest és un sistema, el dels registradors de la propietat, que és car, és anacrònic, perquè respon a un sistema que ve ja del segle XVIII, quan les administracions no podien arribar als llocs i havien de buscar, com la de mitjana, gent que anés a recaptar-li els impostos. Suposa una deixadesa per part de la Generalitat, no voler assumir unes competències tributàries pròpies que podria fer. No són les úniques, explicaré. Suposa una cosa encara més greu, deixar en mans dels funcionaris de l'estat espanyol, del qual ens volem independitzar, la gestió d'una tasca cabdal i fonamental pel sosteniment de les despeses de la Generalitat, de l'estat que volem construir. Ells tenen accés a tota la nostra informació, nosaltres a la seva no. Implicar, a banda de tot, encara que no siguem independentistes, és donar un mal servei als ciutadans, perquè el model que s'ha establert és de matxacar, perquè un tio que li pagues a comissió per el que recaptes s'anirà a recaptar el màxim, i ja protestaràs tu als tribunals, que per cert que també són gestionar l'estat espanyol, perquè volem, també us ho dic. I després suposa una privatització encoberta. Per què ho han de fer aquests il·lustres senyors, han de fer aquesta funció? Per què no ho traiem a concurs? Potser, no ho sé, un bufet privat potser ho podria fer, o potser, no ho sé, A+, o jo què sé, el Corte Inglés, podria gestionar... Clar, si ho privatisem-ho bé, traiem a concurs i a veure aquí, el millor postor, no? O Abertis, segur, Abertis ho faria, home, i tant. El primer de la fila. Com ho sent? Com m'estigui sentint, ja ho proposarà el Consell Nacional de Transició Nacional. Sí. La Generalitat, en definitiva, quins tributs té? Això es desprèn tant de l'Estatut com de la llei de cessió de tributs, gestiona... Home, jo sempre he comparat la Generalitat, l'agència tributària, a més amb els colors que van fer. No sé si coneixeu la cadena de botigues Imaginarium, de joguines, el color me recorda una mica el que van posar a l'agència tributària. I si veieu, si us heu fixat alguna vegada a la porta, hi ha una porta, la porta és gran, molt bonica, i hi ha una porta petita al costat. La porta petita és l'Agència Tributària de Catalunya, no entren els nens amb les seves joguines que juguin i no fan mal, no fan mal. I els adults, els que porten els diners, entren per la porta gran. Aquesta és l'Agència Estatal d'Administració Tributària. Una mica l'imaginàrium és aquest. Doncs, aquestes joguines que ens deixen a nosaltres, mira, l'impost de successions, l'impost de transmissions, que ho regulen ells, ens deixen regular també una part, però no les importants les regulen ells. Aquests els recaptem nosaltres, l'impost de patrimoni.
tenim el gravamen de protecció civil, tributs propis que hem fet, grans establiments comercials, els que ens deixen també, perquè de vegades fem impostos i l'Estat diu no, aquest no el pots fer perquè és inconstitucional. Diu no, aquest jo l'he vist primer, te l'agafo i el faig jo, com el de dipòsits bancaris, per exemple. Però això és la xocolata del lloro. Això, ja parlant de l'exemple aquest, és com la piruleta, que li posen al nen en el regal, però això no val per res. Els grans impostos són IVA, IRPF, societats, i aquests estan en mans la gestió i la recaptació de l'estat espanyol. Per molt que ens diguin que ens donen el 50% de la gestió d'aquests impostos, ho recapten ells i ens ho donen. També ho podríem fer nosaltres, perquè si són impostos que estan cedits al 50%, perquè l'han de gestionar i recaptar ells, ho podríem fer nosaltres. Però aquest és el model que s'ha optat. Una altra competència que tenim nosaltres teòricament i que es desprèn de l'Estatut és la possibilitat de recaptar els impostos per via executiva. Què vol dir això? La gent que no paga, diguem-ne, qui no vol pagar, té un deute tributari amb l'administració, diguem-ne, per entendre's, fer de cobrador del FRAC. Això és la recaptació en via executiva. Quan t'embarguen un compte o t'embarguen un immoble per pagar deutes tributaris. Aquesta competència la Generalitat la té, però la té també delegada, l'ha tingut sempre delegada amb l'Estat, també a canvi d'una comissió. Haig de reconèixer, però, que en aquest aspecte s'està fent un esforç per part de l'Agència Tributària de Catalunya d'intentar assumir, amb mitjans, materials, personals, etc., aquesta competència de recaptació executiva en la mesura que es pot en aquests contribuents que acaben dintre del territori català. Després hi ha una altra competència, que és la de revisió de tots aquests actes administratius tributaris, que la podria fer la Generalitat a través dels seus mitjans. Hi ha un organisme que es dedica a això a la Generalitat, que es diu Junta de Finances. Segons l'Estatut podria assumir aquesta competència, però no l'ha assumit, la fa l'Estat. Qui revista tots els actes tributaris de la Generalitat és el Tribunal Econòmico Regional de Catalunya, que depèn de l'Estat. Per tant, la Generalitat pot girar tributs, però si algú protesta, doncs va a l'Estat i l'Estat li diu si allò està bé o no està bé. L'última paraula la té l'Estat. Com també no fa gaire va sortir que el BOE, el que té importància és el que surt al BOE, el que surt al diari oficial de la Generalitat, una cosa que ara fem nosaltres perquè ens agrada, som així de folclòrics, però no té transcendència jurídica. El que ho té és la publicació en el BOE. En aquestes estem. Hi ha un aspecte que la Generalitat va fer també cara a la galeria, com tantes altres coses, que és crear un conveni amb les diputacions en matèria tributària, que això li van donar molta pompa, dir, mira, hem creat la marca Tributs de Catalunya, un cartell nou que col·loquen a la porta. Jo estic a Fontanella, ja fa molts anys, i el cartell de la porta l'he vist canviar moltes vegades, i canviant de color, etc. La paret està trinxada ja de tant posar cartells, que jo crec que per això canviem d'edifici, perquè ja no es pot posar un cartell nou, si em permeteu la broma. Es va fer aquest conveni amb les diputacions, que jo crec que és un pas bo en el bon sentit, jo crec que això està bé. El que passa que malauradament s'han quedat com sempre amb el cartell i amb la foto, perquè és un conveni de registre únic, i només faltaria que un paper presentat en una administració no li pugui enviar a una altra. Però han fet així, han escenificat aquest acord. Des del meu punt de vista, per aquí anem bé. El que hauríem de fer és aprofitar aquesta xarxa territorial d'oficines que tenim amb les diputacions, aprofundir en aquest conveni i caminar cap a una agència tributària única a Catalunya. La manera que té la Generalitat de poder-se enfrontar amb l'Agència Tributària de l'Estat és agafar pes, agafar musculatura, agafar competències, i per tant hauria d'assumir les màximes competències possibles en aquest moment, i una mica més si pogués ser, la gent que pagués els impostos de l'Estat també a la Generalitat, cosa que es pot fer i no passaria res, i aleshores sí que podríem anar a assumir competències de l'Estat i enfrontar-nos amb l'Agència Tributària de l'Estat, amb condicions. Però clar, mentre estiguem delegant les competències a les mateixos que ens volem independitzar, doncs no anirem bé. Podríem parlar també del model d'administració tributària que hauríem de construir. Això, si voleu, hi entrem i podem parlar de diferents models que podríem anar, ja que construïm de vell nou una administració tributària i no dependre... Sí, si voleu en parlem després. I a més hi ha un senyor que es diu Joan Iglesias, eminència de l'Estat,
aquest ha elaborat un món de Disneyland tributària tremendo. Llàstima que està desconnectat, té un desconeixement absolut de la realitat tributària de Catalunya, parla del futur, parla de ficció, això està molt bé com a llibre de ficció aquest que ha fet. Jo em pregunto com és que el govern contracta un alt funcionari de l'Estat perquè escrigui un llibre i el vengui. No sé quina utilitat té tot plegat, més que màrqueting polític des del meu punt de vista, i que desconeix, no parla de quina és la realitat de l'administració actual tributària de Catalunya i com hauríem de fer per arribar a la independència, assumir totes les competències que hauria de tenir un Estat. Per concloure, us diré que actualment no estem preparats ni de broma per assumir totes les competències tributàries dels impostos que paguem els catalans. Ni de lluny encara, ni estem anant cap a això, per desgràcia. El marc jurídic actual permet avançar sense dubte a assumir més competències, a ser més ambiciosos del que estem fent. Caldria fer un desplegament territorial a mitjans propis a tot Catalunya, cosa que ja heu vist que no s'està fent ni es té voluntat que es faci. Hem d'aspirar a tenir una agència tributària des del meu punt de vista única a tot Catalunya i no tenir diferents bolets per tot el territori. I després, s'ha d'intentar crear el clima, jo sé que és complicat, això depèn de la política, ja que els impostos, ja ho diu la paraula, te'ls imposen, els has de pagar sí o sí, intentar anar a un model una mica més col·laboratiu, però per anar a que la gent... Jo no dic que facin, com explicava Rubianes, quan s'aixecava la gent pel dematí i anava a treballar, vamos a trabajar amb alegria, vamos a pagar impostos, no, això tampoc, però que, si tu veus que amb aquests impostos que estàs pagant s'estan fent coses positives, s'està construint un país, s'està fent una societat més justa, potser no tindràs aquesta tendència a no pagar impostos. Ara, si tu veus que la gent està dilapidant els recursos, a construir AVEs inútils, aeroports buits, a robar directament, a subvencionar la banca que prèviament s'han encarregat de saquejar, doncs jo entenc que la gent, si pot, no pagui els impostos. Ara, com veieu, el panorama és una mica desolador, com deia el Groucho Marx, partim de la misèria absoluta i hem arribat a les més altes cotes de la pobresa. Doncs en l'àmbit tributari una mica estem en aquest camí. Espero que millorem les coses. I dependrà de qui votem nosaltres que arribem a solucions una mica més racionals. Moltes gràcies.